Jo el vaig conèixer a través de l'Ets, el que menges. Llavors, quan ho vaig veure, vaig pensar, ostres, això ho han fet per mi. M'ho vaig mirar i vaig pensar, allà vull. Pues ha sigut intens i m'ha ajudat molt. Tensions, tant físiques com interiors. A conèixer quines són les meves pors, els meus bloquejos i els meus, no sé, el que el dia a dia ens atura i no ens donem ni compte. Després també molt interessant la part de l'alimentació. Tot el que t'ensenyen sobre alimentació saludable, i que al final tot ajuda. M'emporto molta cosa que crec que em faré servir pel meu dia a dia. Em sentia molt físicament molt tensa i emocionalment bloquejada, irritable, no sé. Per mi la transformació ha sigut el conèixer el que, com jo estic anímicament i saber què he de fer per continuar amb aquest benestar interior, no? Quan torni a la meva vida del dia a dia. Pues ara estic molt en calma. A mi si em dius en quina paraula, pues en calma. És que fins i tot físicament, no? Això ho noto molt. Els ombros, les espatlles relaxades, no sé, tranquil·la, amb pau.